Quan era petita, la meva mare em posava cançons en àrab que parlaven sobre els olivers. Mama, que per què canten els olivers? Filla, que és símbol de resistència, que és símbol per als palestins. I per mi els olivers i els palestins sempre han significat resistència. L'Òmnia Albacali és jurista i escriptora, o més aviat escriptora i jurista. Mentre estudiava dret va descobrir que l'advocacia no era la seva vocació i un cop graduada ha escrit el llibre Un far a 3 minuts de casa, de la col·lecció Brunzits de l'editorial Columna, una novel·la d'autoficció inspirada en la seva pròpia història. Kandinsky también empezó estudiando Derecho. Benvinguda, Òmnia. Hola, què tal? Molt bé, aquí estem. Que Doncs- bé, que il·lusió. Molt bé. Bé, la Nura, al llibre, diu molt certament que una cosa és saber el que vols i una de molt diferent és saber el que t'agrada. Jo no sé el que vull ser, però, per exemple, sé que m'agrada escriure. I aquí ens venia de com i quan vas saber que volies ser escriptora. Doncs jo crec que ser escriptora va venir bastant aviat, quan era molt petita. Jo, la primera demostració gràfica de la meva voluntat de ser escriptora, la més primerenca, és de quan tenia 8 anys o 9 anys. I tinc un diari ja de contes que escrivia quan tenia 8 anys. Contes molt tontos, molt graciosos, que sempre tenien la mateixa protagonista, que feia veure que era jo aquesta protagonista, però era com la primera vegada en què començava a escriure, no? Amb aquest diari. I aquesta idea de ser escriptora la vas mantenir durant el temps? A part de manifestar un cop quan tenies 8 anys, perquè jo també vaig tenir una etapa que vaig dir que seria escriptora i vaig escriure com dos pàgines i ja mai més vaig tornar-ho a dir. O sigui, potser en el teu cas ha estat com més constant, no? Sí, és com una cosa bastant comuna, no?, de quan ets petit, que hi ha algun moment, no?, que et surt com la vena aquesta de voler fer alguna cosa tu i acabes això, t'inventes un conte, no?, o fas una mini pel·lícula. Sí, jo vaig seguir escrivint durant tota la primària i crec que sobretot era a l'institut. A l'institut era la típica pesada que es presentava sempre als Jocs Florals i que... Això ho anava a preguntar. Sí. Et presentaves i guanyaves? Sí, a l'ESO sí. A l'ESO vaig guanyar els 4 anys. De fet, jo crec que es van cansar de mi la meva germana perquè era com cada any sortia una, sortia l'altra, sortia una, sortia l'altra. Sí. Que guai. És gràcies, no? Que al final, quan et sents validada d'alguna manera, doncs continues fent el que penses que fas bé, no? I per mi va ser aquesta validació a l'institut, al guanyar els Jocs Florals, que suposo que van ser una mena d'al·licient per seguir escrivint. Sí, perquè jo ho penso, dic, jo en el meu cas sempre he anat canviant. De petita volia ser dentista, després volia ser química, després volia ser directora d'una gran empresa. O sigui que, realment, es veu una mica el perfil i que tinguessis tan clar des de petita que volies ser escriptora i que ho mantinguessis, va dins de tu. Clar, que a mi m'agradava escriure i volia ser escriptora, però també vaig tenir anades i vingudes. Jo vaig voler ser astrònoma, vaig voler ser ginecòloga, vaig voler ser a tot. Però una cosa que sempre m'ha agradat ha sigut escriure i d'alguna manera com que també hi ha no sé, com que és una cosa que no acabes de creure del tot, el poder escriure un llibre, publicar un llibre, doncs ho tenia com més en segon plan, com que era una cosa que volia acabar fent, però que no era segura que pogués fer. Llavors, clar, sempre hi havia el plan A, no? Exacte. Sí, moltes feines. Vaig acabar decidint fer dret, però a última hora i perquè sí. Exacte, això era una de les coses que volíem tractar amb tu, no? Com un de curiosers que de petits se'ns premia, per exemple, ser artistes o ser molt bo amb els esports o ser molt bo amb la música o el que sigui, i després quan et fas gran i vols professionalitzar allò amb el que de petit gaudies tant, la societat en general i algunes famílies ho reben com, ostres, però et vols dedicar a la música? I és com, home, potser si m'has pagat música tota la meva vida, no cabia esperar que potser quan tingués 18 digués, pues vull ser músic, no? Perquè, vull dir, no sé, ja que he fet música per dir alguna cosa, la música. Llavors ens semblava molt interessant
per què vas acabar estudiant dret i no una carrera doncs, potser més que et sàpigues més per l'escriptura, que no vol dir que el dret no et serveixi, perquè al final també és una cosa més de lletres i així, però bueno, és veritat que se surt una mica com de les carreres més artístiques, no? Potser. Sí, jo vaig decidir fer dret més o menys, clar, és que va ser just quan, en el moment de fer la selectivitat que havies d'escollir les opcions, va ser del no res, vull dir que no era una cosa ni que tenia realment pensada. Jo vaig començar el científic, el batxillerat científic, i vaig acabar fent el batxillerat social perquè vaig veure que jo les ciències no les suportava i no era bona amb les ciències, i vaig passar al social i va ser, doncs això, just en el moment d'haver d'escollir l'opció per entrar a la universitat, i vaig posar el primer dret, jo crec que per una part perquè sentia com que havia de fer alguna carrera de profit. Els meus pares, jo els havia comentat que volia fer alguna carrera com història, com història de l'art. I em va dir, no, que no tindràs sortides, que viuràs d'una manera molt precària, fes una carrera que realment tingui sortides. I et vaig dir que no està bé, no és un bon discurs, però per una banda tenia com aquesta pressió de dir, depèn de quina carrera acabi escollint, que em pugui agradar, tenia com aquesta por, aquesta incertesa de dir, després quan acabi la carrera, doncs potser ho passo molt malament, no? Potser perquè m'havien estat dient molt tota l'estona. I per una altra part també hi havia com aquest puntet de dir, vinc d'un barri de Badalona bastant replet de famílies vulnerables, de gent de pocs recursos, i hi havia com aquest anhel dintre meu de ser una persona de profit, al final, i de fer alguna cosa per la gent de la comunitat. I, no sé, va coincidir també en una etapa que era molt activista i molt activa socialment, i doncs, vaig acabar decidint fer dret per aquestes dues raons, sobretot. Sí, però no era una cosa perquè volia estudiar dret perquè m'encantava el dret, no, realment no. Exacte. Ens vam sentir superreflexades amb un fragment de la teva novel·la on la protagonista diu exactament això, que va estudiar dret per portar menjar a taula. Les persones que fan dret gairebé mai ho fan per amor a l'art, sinó per amor a la idea de ser advocats, notaris, fiscals o jutges. I nosaltres també ens preguntàvem, que en aquest cas ja ho has explicat, no? Però si també hi ha persones que estudien dret per amor a la justícia, que jo crec, per exemple, que va ser una mica el meu cas, no? Jo m'imaginava fent temes de dret humanitari o no sé, o sent jutgessa o alguna cosa així, i després, un cop entres a la carrera, és curiós perquè aquestes assignatures són pràcticament inexistents i estàs quasi tota la carrera fent processals, civils, mercantils i coses que donen més diners, en principi, no?, que el dret humanitari, per dir-ho així. Sí, a veure, hi ha de tot. També hi ha molta gent que ha escollit la carrera de dret perquè realment sent molt d'interès cap a les ciències jurídiques. Clar, el que passa que moltes vegades és inevitable entendre el dret com un camí cap a alguna cosa que no pas com a la finalitat en si, no? Exacte. I tu vas notant el teu activisme, per exemple, perquè potser, no sé si vas començar a fer activisme abans de començar a estudiar la carrera o durant la carrera, però vas notar que el fet d'estudiar dret feia que se't respectés més com a activista respecte a un activista que hagi estudiat un altre tipus de carrera que potser socialment té menys prestigi? Molt bona pregunta. Sí, per una part sí que esperen més de tu, en el sentit que, clar, com que estudies dret, també pot ser pot anar en contra teu, també moltes vegades, segons quines coses et facis o diguis, et diran, no, és que la llei tal. Vull dir, i això ho hauries d'exercir com a representant de la justícia que ets, no? Com a persona que estudia el dret. I clar, moltes vegades entres en contradicció. Però crec que també vaig pecar molt de com que jo concebia la carrera com simplement la carrera que feia, no com una cosa. Doncs a mi sempre que se m'han apropat i m'han comentat qualsevol de la carrera, ja directament he tancat la porta i dit, no, que jo estic fent la carrera només per fer-la. No, volia ser advocada. Vull dir, i que també,
això de les sortides, perquè jo em vaig concentrar moltíssim en una perspectiva de futur, de dir, els meus pares ho han passat molt malament, han tingut feines molt precàries i volia compensar una miqueta això, no? Com donar-li una miqueta de sentit a aquesta precarietat que havien sentit els meus pares i quina millor manera de fer-ho, en el meu cap, que estudiar una carrera que els faci sentir orgullosos, no? I que em serveixi de profit d'alguna manera. Exacte, però després també amb com estan les coses avui en dia, les carreres de profit i les de no profit són totes precàries, és a dir, excepte si estudies algun tipus de programació. O sigui, els advocats realment, si no treballen a un gran despatx o alguna cosa molt específica, sobretot els primers anys, les pràctiques són o gratuïtes o remunerades d'una forma que no pots viure i les posicions de júnior tenen unes condicions molt dolentes, o sigui, de sou mínim del conveni professional i més hores de les legals. Exacte, que poder és un sou que està bé, però realment la teva vida és precària a nivell emocional, a nivell de desenvolupament personal, no? Més enllà Jo diria que tampoc està tan bé el sou, ni tan sols. O sigui, evidentment hi ha sectors pitjors, però no ho sé, jo en aquest sentit amb la Marta ho hem debatit algunes vegades i sí que discrepem també, perquè jo també estic a favor de... O sigui, primer de tot, saber si tens un talent per una cosa, perquè entenc que els teus pares, per exemple, si no tinguessis, si tu no tens cap talent per la música i tu dius que vols ser violinista professional i realment és que per molt que treballes en això no hi ha manera, entenc que et diguin, no, fes una cosa que tingui més sortides, perquè això no... Però si tu realment ets el millor amb alguna cosa o tens la passió i les habilitats necessàries per poder-t'hi dedicar, ja et diu que seràs més ciutadana de profit sent advocada que muntant-te la teva pròpia escola de música, per exemple. No? O sigui que també es tracta de trobar les sortides laborals que encaixin amb el que estàs fent i, evidentment, si estudies història de l'art, doncs potser serà molt difícil que acabis dirigint un museu, però potser sí que pots treballar d'altres coses que et facin feliç i que estiguin més relacionades amb el que t'agrada que no el dret, en aquest cas, no? No sé. Sí, estic totalment d'acord. És aquesta idea, no? Aquesta concepció de... Clar, de la perspectiva de futur, un advocat, un jutge, un fiscal, són professions en què realment es cobra. Vull dir, què passa que realment quan surts de la carrera el primer que trobes és la precarietat. És el primer que s'han trobat tots els meus companys de feina i que m'he trobat jo també. De feina a la carrera. És que el primer que trobes són despatxos que la majoria no remuneren i els cops que ho fan molt pobrament i les condicions són dolentíssimes, horaris molt llargs, aquest component també de salut mental, de dir, estàs moltes hores de treball feixuc realment, no? I que desgasta, no? I de molta responsabilitat també. Clar. Sí, que si has fet la carrera per guanyar diners o per guanyar-te bé la vida, realment és que acaba sent un doble, jo crec, suïcidi. Un doble fracàs, sí. Totalment. La societat capitalista, no?, avui en dia, que és que al final, si vols realment tenir alguna cosa, t'has d'explotar. Si els meus pares van haver d'explotar per poder viure bé, perquè van tenir el bar-restaurant i treballaven, com deia en el llibre, 14 hores diàries per tal de portar diners a casa. No? I és que això, avui en dia, és molt difícil realment viure bé i treballant bé. I com viuen ells ara la teva vessant d'escriptora? Et prenen seriosament com a escriptora o pensen que és un joc, per exemple? De fet, ara mateix, com que jo treballo al Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat, jo estic com a tècnica superior de contractació pública, no? Licitacions, etc. I sí que és veritat que, com que acabant de sortir la convocatòria d'oposicions, la meva mare m'ha dit que no escrigui res. Ara mateix que em concentri a estudiar les oposicions i després hi escriuré, si de cas. O sigui, que encara hi ha com aquest punt de dir, és que clar, escrivint no em guanyaré la vida de moment, no? I llavors, com que és una cosa que m'agrada fer, doncs ells ho entenen com això, és el que a mi m'omple, no? Com a persona, com a ésser humà, però després la feina és la feina i els diners són els diners. Sí, i amb dues coses també són compatibles. Evidentment, poder no dedicar full time a l'escriptura, però sí que et permeten tenir aquest equilibri en el dia a dia i per també desenvolupar-te, no? Jo crec que també és important tenir una feina que et permeti anar més enllà de la supervivència i que també a nivell personal, si et puguis independitzar o puguis, no sé, invertir en un màster, en un curs que et vingui de gust o amb els teus hobbies
crec que també és important això, no? Trobar l'equilibri entre la feina que vols o allò que et vols dedicar amb la realitat. Sí, i que també ho podem dedicar tots al que ens agrada. Sí. Però jo crec que és més o menys un sentiment compartit, no? Aquest que tenir els pares que volen que treballis en un lloc que sigui estable, que tinguis un sou que puguis viure bé i també hem d'entendre els nostres pares que tinguin aquest sentiment perquè al final quan estimes molt algú molts cops ets egoista, no? De dir no vull que estiguis bé i encara que no t'agradis igual, per mi necessito aquesta tranquil·litat i sí que és veritat que al final també sense voler també busquem aquesta estabilitat perquè també la necessites, no? Per estar bé, per no haver d'estar constantment digerint i gestionant la incertesa. Crec que és molt difícil i que no està feta per tothom i també això hem de saber ser conscients, no? Sí. Jo crec que es pot sentir reflectit. Sí, totalment. I és una cosa que agraeixo a la meva mare realment i al meu pare també, que gràcies a jo haver estudiat dret, al final, que jo dret també vaig gaudir, em va agradar moltíssim la carrera de dret i vaig aprendre moltíssim. Jo sempre he dit que la carrera de dret és una carrera en la que aprens molt sobre moltíssimes coses i està molt bé. Però clar, la qüestió és tant que gràcies a haver fet jo dret tinc la feina que tinc ara i gràcies a la feina que tinc ara em puc dedicar també a tenir, tinc el temps suficient com per escriure, no tot el que voldria, però tinc aquesta estabilitat de dir, mira, no m'haig de preocupar com a mínim per aquesta part, no? Exacte. Tens com el mínim garantit. Però bueno, sí que és cert que és molt injust en aquest sentit que com que no tots partim de la mateixa base, no tots triem les carreres que fem amb la mateixa llibertat i tampoc les sortides professionals, perquè també és bastant curiós veure com a la nostra classe, per exemple, no sé quants eren, Marta, 70, 80 persones a classe, més o menys? Quanta gent hi havia de l'escola pública? Dos, sí. 2, 3. 80 persones, perquè era el doble grau i llavors la nota tal era altíssima i aquí ja tens, doncs, moltes coses que poden influir. En part, que potser els col·legis privats inflen més les notes, en d'altra banda, que potser la gent que ha anat a col·legis privats ha tingut més oportunitats d'estar a l'estranger, un capital cultural heredat, unes altres coses que fan que finalment doncs, la selectivitat se'ls doni millor, perquè al final la selectivitat no deixa de ser una prova de cultura general. Si tu els teus pares t'han portat tota la vida als museus, a l'òpera, al teatre, saps tot de literatura espanyola, de literatura catalana, perquè ho has tingut a casa com innatament sense haver de fer cap mena d'esforç i te'n paga tots els Erasmus del món i estades i tot, també ja com el bàsic de la selectivitat et va bé, encara que siguis molt o sigui, encara que se donin malament els números, per dir així, no? O sigui que jo crec que també, a mi també em va passar, o sigui, jo m'agrada molt la interpretació i la història de l'art també, i al venir d'una família, doncs, o sigui, a mi mai se'm va dir tu has de fer dret o tu no has d'estudiar, m'ho invento, interpretació, però jo mai ho vaig plantejar com una opció possible. No sé, era un hobby i, vale, em podia agradar, però no estava realment aquella opció allà, no? Que realment és una mica, o sigui, en part és una decisió racional tenint en compte les circumstàncies familiars de cadascú, però en part és una mica, és injust, jo crec, no? Que no tots... No, perquè el risc que assumeixes o que pots assumir és menor. És menor que saber que realment dius, bueno, ara puc provar, no? Ara me'n puc anar un any fora a provar, jo què sé, la carrera d'interpretació i si no, doncs és igual, ja em pagaran un màster o una carrera en una universitat privada i al final acabaré tenint una carrera i sempre podré treballar de màrqueting o de què sigui. Sí. Totalment. Sí, acabes en una qüestió de classe, sí. A la meva classe, una qüestió de classe i a més a la meva classe de l'institut la gran majoria no van seguir estudiant després del batxillerat perquè ja, clar, hi havia com aquest component d'haver de treballar en sortir, treballar el més aviat possible perquè és que el primer que pensen és en poder-se, en portar diners a casa i no és una altra cosa, ja està. Jo vaig tenir, vull dir, jo també agraeixo als meus pares. Jo avui estic agraint molt als meus pares. Però de dir, ostres, jo no vaig tenir tant aquesta preocupació, també perquè es van anar a explotar molt, però jo no vaig tenir tant aquesta preocupació de dir és que no em puc
permetre seguir estudiant perquè haig de treballar i portar diners a casa. No? A mi els meus pares ja em van dir no, segueix estudiant, nosaltres hem fet tot el que hem fet perquè vosaltres doncs, seguiu estudiant, no? I feu el que vulgueu, no? I que tingueu feines de profit, no? Això. Però això, i molta gent es queda en el camí i quan arribes a la universitat, jo vaig arribar a la universitat i potser persones com jo, molt poques, que és el que dèieu vosaltres, molt poques, d'escola pública, de famílies de pocs recursos, no n'hi ha gairebé. No, i es nota molt aquest dèficit, no?, de classe. I sobretot en aquest tipus de carreres, jo crec. També passa amb administració d'empreses i com amb determinades carreres que per tema també de prestigi o d'herència familiar o que ja la família s'ha dedicat tota la vida i no sé què, com la gent entre que té la pressió familiar per estudiar-ho i que té com la necessitat d'aquesta reputació social, ens acaba havent allà gent bastant interessant. Sí, i que saben que acabaran tenint el despatx del pare, no?, quan surtin, perquè jo anava a classe moltíssim a la universitat amb molta gent molts fills d'advocats, molts són fills d'advocats, molts, o que tenen algun familiar que té un despatx, vull dir que són persones que realment tenen la vida solucionada, o tenen una notaria, o tenen una gestoria, etcètera, no? I que estudiar la carrera sobretot la garantia. Vosaltres no pensàveu, ai, que avorrida la seva vida, vull dir, no pot decidir perquè al final ha d'estudiar dret perquè ha d'agafar el despatx del seu pare o de sa mare. Per mi era com, realment no tens la vida ja feta, no? Evidentment solucionada, però realment no pots escollir. Però a mi no em feien cap pena, O sigui, és com, si aquest és el problema, doncs, bueno, és que també gent... Sí, que pot treure la carrera de dret, fer els 2 Erasmus, fer un gap year i després dir que és un gran emprenedor i muntar-se una startup xulíssima i a sobre creure que ha arribat allà pel seu mèrit i no per tot el capital familiar i tots els diners que li ha donat la família. O sigui, no sé, a mi no em fan cap pena, la veritat. O sigui, tinc poca compassió pel perfil emprenedor. No sé, però bueno. Els pijos tampoc em fan pena, a mi tampoc. No, però sí, hi ha com aquesta cosa de pobres sí, pobres, però perquè han de fer feines només per mantenir una mena de prestigi, vull dir, tant de bo tinguessin també la llibertat de poder contemplar altres coses, però és que no fan pena perquè al final no passaran malament, no passaran tan malament com els altres que els costarà més arribar on estan ells, no? Exacte. I a mi també em sembla molt interessant, que està una mica relacionat també amb aquests perfils, no? La falta de posicionament polític o de discurs polític que hi ha entre tothom qui té un altaveu, realment, en general, o sigui, no ho sé. Llavors volíem saber com ho veies tu això, perquè al final vas escriure una novel·la que al final també és una novel·la amb un discurs polític, no? És amb un discurs antiracista i per visibilitzar certes situacions. I tu mateixa deies que pel fet de ser filla d'immigrants no havies de necessàriament parlar d'aquest tema, però que alhora vas tenir com la dicotomia de dir, ja que tinc l'oportunitat de parlar, vaig a parlar d'aquest tema que em toca molt de prop. Llavors, també volíem saber com veies tu això i què opinaves de la falta de discurs polític de gent que té un altaveu i no l'està fent servir. Sí, també és d'entendre l'escriptura com una altra manera de fer militància. Jo tenia molt clar que també podia militar a través de l'escriptura, no? En un moment en què al final, entre la feina i tenir ganes d'escriure, no et centres gaire més en altres coses, doncs jo volia fer alguna cosa a través de l'escriptura. Però sí que és veritat que al principi de tot vaig dubtar molt perquè no volia que la primera novel·la ja sigui directament de soc filla d'immigrants i haver de reduir-me directament a ser filla d'immigrants, a parlar de temes de racisme, de la mateixa manera que moltes vegades a les dones la gent se li apropa, els hi demanen parlar sobre temes de dones, sobre perspectiva de gènere, sobre violència masclista. És com que podem parlar de moltes altres coses, joves, que parlin de coses de joves, no? És com que podem parlar de moltes altres coses i jo això ho vaig tenir molt en compte. Al principi no vaig decidir aprofitar l'altaveu que tenia fins al final de tot, que clar, jo em vaig adonar que ja que tenia l'oportunitat, és que és exactament com ho heu dit vosaltres, doncs per què no aprofitar-la? I me n'alegro moltíssim. Jo crec que no hagués tingut gens de sentit el meu primer llibre sense tota aquesta temàtica, no? I estic molt orgullosa d'haver-ho fet. Clar, sí que és veritat que molta gent que té l'altaveu no l'aprofita.
perquè sobretot la gent que no té res, vull dir que al final tampoc perd res ni guanya res a través de la militància. Hi ha gent que directament sent com que no els hi apel·len les qüestions socials, no? Que no els hi afecten directament, no tenen aquesta necessitat, no ho han viscut per tal de fer aquest activisme, no? I si no ho has viscut de primera mà o si no ho has vist amb els teus propis ulls, doncs sents com que no t'interessa, com que no forma part de tu i directament no hi penses, no? Clar, i jo suposo que també els que hem vingut de situacions, doncs, això, que hem viscut la precarietat, o que hem viscut el racisme, o que hem viscut el que és la immigració, no? Doncs tenim aquesta necessitat, no?, més gran de parlar-ne, no?, perquè sentim aquesta injustícia, perquè l'hem viscuda nosaltres directament. Sí. Totalment. I et veuries escrivint d'altres coses, més enllà d'utilitzar l'activisme a través de l'escriptura? La pregunta sempre és si el pròxim llibre, si n'hi ha, també parlarà sobre això, no?, de racisme i d'immigració. No ho sé. Jo el que tinc claríssim és que jo vull seguir escrivint i el que surti, sortirà. Sigui sobre això, sigui sobre altres coses, sobre altres temes socials o sobre absolutament res. No? Al final, també moltes vegades les novel·les doncs, tampoc han de tenir un altre sentit, tot i que jo crec que funciono millor i que penso millor i que escric millor quan parlo des de l'experiència. Ja ho veurem. Això anirà sortint. I quan estava pensant, no? Quan escrius per tu, escrius també experiències que t'han passat o reflexions, o és més que et deixes portar per la imaginació, no? O temes més banals? Clar, és que quan parles de tu, al final és fàcil en el sentit de moltes de les coses no te les has d'inventar, no? O les inventes, però ja tens coses de què parlar perquè les recordes, no? De la mateixa manera que tu quan tens un somni durant la nit, doncs el dia següent te l'apuntes i és com si acabessis d'escriure el guió d'una pel·lícula, no? No has hagut de pensar-la perquè ho has viscut, tens aquest record. I clar, parlar des del record, no? Des de l'experiència pròpia, doncs té aquest punt de potser és més fàcil, no? O potser més entretingut i surt més sol. Però, clar, també fer ficció és molt més divertit perquè pots crear tu les situacions. Doncs una part sí que és la meva experiència pròpia i l'aprofito, no?, per crear la vida de la protagonista, però també la gran majoria és ficció perquè vaig pensar que moltes de les coses de les que volia parlar només serien possibles, no? Només es posarien a sobre la taula si les creava jo mateixa. Hi ha com aquest doble joc. No, i el que em sembla molt interessant de l'autoficció és que al final pots explicar experiències pròpies sota un altre nom i després així deixes a la voluntat o al judici del qui llegeix, no? De dir això serà veritat, això serà mentida, però jo crec que també et permet aquest alliberament, no? D'explicar les teves històries. Totalment. Sí, és molt divertit. També moltes vegades, tant la gent coneguda com la no coneguda, aquest joc de dir fins a quin punt això és veritat i fins a quin punt això és mentida, això li ha passat, això no és veritat. Que és veritat que moltes vegades els lectors, els que han llegit aquest llibre, es pensen que tot és veritat, que tot m'ha passat, que l'única cosa és el nom. I clar, jo haig d'entrar i dir no. I t'escriuen. La meva pobra mare... Ai, sí, la teva mare t'ho explica, és molt graciós l'anècdota. És que sempre l'explico. Sí, perquè la meva mare, al principi de tot el llibre, tampoc estic fent gaire spoiler, la meva mare... en el llibre surt com que la mare de la protagonista se'n va al mar a buscar aigua de mar per treure's els mocs, no? Al costat del far. Què passa? Que a la meva pobra mare, a la feina i la gent coneguda, doncs se li apropa i li diu: és veritat que te'n vas al mar a treure't els mocs amb aigua de mar? I la meva mare, pobreta, és que sempre dic que no és veritat que hi ha en el llibre, que això és mentida, També és la gràcia, aquestes anècdotes em semblen molt divertides. Sí. Però pobra ella, que també encara la gent has de pensar coses que no hi són. Ja t'he de dir que és molt bo, que a mi la Largola que em deies anar al mar i submergir-te. Sí, però bueno, mira, són cosetes i
És el bo que té l'autoficció. I és també per això pel que vas triar l'especialitat de dret penal per la protagonista, que és la Nur? I no l'especialitat que tu estaves fent en aquell moment, que potser et donava menys joc, no ho sé. O sigui, tot això ve perquè jo vaig estar en un despatx d'advocats també, però el meu despatx, que estava fent pràctiques, es dedicava a judicis monitoris, reclamacions dineràries, embargaments, etc. Vull dir, era un despatx que tenia 3 grans clients, que eren 3 grans bancs. I jo, estant en aquest despatx fent les pràctiques, doncs ja vaig veure que jo no era el meu, que entrava una contradicció moral enorme per mi i això ho vaig traslladar en el llibre, no? I vaig aprofitar el que era la temàtica del llibre, no? Aquesta part també d'experiència pròpia del despatx, doncs la vaig traslladar en el llibre, en la protagonista i en que no vull fer spoilers, però en la situació que es trobarà més endavant, no? Que és un despatx, però no és aquest tipus de despatx, sinó que és el penal i que aprofita doncs, el que li està passant a la protagonista també, no? I ho extrapola a les temàtiques, a les altres problemàtiques. Sí, sempre es pot aprofitar la vida pròpia per escriure. La gran majoria d'escriptors parlen de si mateixos quan estan escrivint o de les seves experiències. És inevitable. Exacte, això t'anava a dir que també, per molt que tu voluntàriament diguis no vull fer un llibre polític o no vull fer un discurs polític en el meu llibre, en el proper llibre que escriguis o el següent, sempre tindrà un punt de política perquè al final els referents que tu has viscut i com tu veus el món influirà en com escrius aquell llibre. Llavors, realment és bastant... Això passa molt amb les obres o amb el cinema, les pel·lícules. Només, per exemple, com graven la sexualitat a les pel·lícules és bastant fàcil saber si està dirigint una dona o un home. Només per com graven els parts, com graven el sexe i coses així, no? Llavors, amb els llibres, jo la veritat que de llibres no en sé tant com... O sigui, no en sé, bàsicament no llegeixo tant. No sé, el teu me l'he llegit, però no soc superlectora encara. I no ho sé veure potser tant, però hi ha casos molt evidents. És a dir, és que aquest personatge està creat per un home perquè clarament una dona no pareix així, per començar, no? Per dir alguna cosa. Llavors, crec que en el fons també serà interessant aquest relat, encara que tu creguis potser no és un discurs polític i no pot aixecar com tanta... No sé, no és tan evident la crítica antiracista, però només amb lo quotidià de com ho pots narrar també pot ser molt interessant tot el que surti. O sigui que crec que també portarà molt de valor, també. I tant. Hi ha escriptores com la Teresa Pàmies, la Montserrat Roig, que qualsevol cosa que llegis d'elles, doncs ja notes aquesta vessant de militància, d'activisme, no? Perquè ja tu estàs llegint i entens el punt de vista de l'escriptor, no només del narrador, sinó de l'escriptor. I és molt fàcil de veure segons quines coses. Exacte. En part, com que et dona sentit, no?, la teva existència, de dir, jo he vingut aquí per realment lluitar amb això. Crec que també és important, no?, de dir, ostres, això és el que vull deixar aquí, no?, a la meva vida, i crec que és important. Sí, jo crec que el més bonic que m'estic emportant de tota aquesta experiència, en farà 3 minuts de casa, és que, doncs, clar, el fet de que, clar, jo quan estava a l'institut o quan estava creixent, jo no llegia llibres d'aquesta mena, no? Que parlessin de la perspectiva del fill de l'immigrant, no? Com jo, perquè crec que això és relativament recent, no? Tot el que és la generació que està immigrants, de fills d'immigrants. Exacte. Moltes vegades les obres literàries parlen directament dels immigrants i no dels seus fills, no? I llavors, a mi m'hagués agradat trobar-me un llibre d'aquests, no? I llegir-lo mentre creixia, i crec que una de les coses que m'emporto és que els professors que em venen i em diuen és que estic pensant en posar aquest llibre com a lectura guiada per la meva classe de tercer d'ESO, per exemple. I són aquestes coses que realment sents realitzar, de dir, he fet alguna cosa de valor, no? Que podrà ser de profit, no? Totalment. I al final és una obra per tothom, perquè jo crec que sense voler, no? La protagonista es va trobant en diferents situacions que et fan reflexionar i dius, és que és veritat, és que això, o sigui, és que passa, no? Sí, és per absolutament tothom, és que toca tota mena de problemàtiques, no només de racisme i d'immigració, i que també s'ha de dir que hi ha aquest punt d'acompanyar els fills d'immigrants, però també hi ha
pedagogia i que la gent que no ho hagi viscut de primera mà doncs, que pugui veure d'alguna manera o posar-se les seves sabates durant un segon. Exacte. Però és que és un llibre per absolutament tothom. A mi em fa una miqueta de ràbia que cataloguin el llibre com a llibre juvenil, perquè jo quan el vaig escriure no pensava que era un llibre juvenil, jo pensava que era un llibre per absolutament tothom. Però clar, sí que és veritat que jo crec que els que els hi pot interessar més són els joves, no? Que ho viuen. I et volia preguntar també, que també és una cosa que li passa a la protagonista, que se sent a vegades una mica incompetent quan comença en el món laboral. I et volia preguntar si això és alguna cosa que t'ha passat també a tu a nivell professional amb el dret i també amb l'escriptura, d'estar escrivint el llibre i dir, ostres, no soc escriptora, i tirar-ho tot i dir, ja està, no l'escric, no sé, com ha sigut una mica les teves sensacions en aquest procés? Ho vaig notar molt més com a jurista que no pas com a escriptora. Com a escriptora sempre ho he tingut molt clar, perquè més enllà de si era bona o no era bona, és el que gaudia fent, és el que m'agradava fer. Però com a jurista sí que és veritat que com que no acabava de tenir aquesta passió cap al dret, per una banda i també per una altra, doncs, que al cap i a la fi, doncs, no sé, no em sentia com que era gaire competent, com que no hi havia aquest interès directament. Moltes vegades estudiava molt poc, no li dedicava totes les forces, tota la voluntat i sentia com que era bastant negada en moltes matèries, no? Hi havia coses que se'm donaven millor, hi havia coses que se'm donaven pitjor, classes que m'interessaven més, classes que m'interessaven menys, com a tot arreu, no? Però jo sempre, clar, jo com que mai m'he contemplat a mi mateixa com a advocada, més enllà de jurista, no? D'haver fet la carrera, Sí. Doncs no m'hi he esforçat mai, sincerament. Ha sigut tinc la sensació que he perdut el temps, realment, durant aquests 4 anys, però que al final tot ha acabat bé i estic on estic ara i estic contenta. Però clar, sempre s'ha d'intentar fer una carrera que realment acabés gaudint, perquè crec que moltes vegades, si t'agrada realment una cosa, acabes aprenent a fer-la, no? O acabes sent més competent. No sempre, però... Sí, almenys tens més interès, no? Per moure't, per buscar contactes a la indústria, gent amb els mateixos interessos que tu, al final, sense voler, les teves amistats s'aproparan més al sector i serà molt més fàcil també de trobar oportunitats. Crec que això és molt important perquè si no, si estudies una cosa per estudiar, sense voler diràs, bueno, he fet això, check. Treballava més enllà de tenir un títol. Sí, exacte. Totalment. Doncs jo crec que podem deixar per avui, una llàstima que ho haguem de deixar, però bé, animem a tothom que es compri el llibre, que és molt breu però molt intens i crec que tothom pot gaudir d'aquesta lectura. I està en Podimo en audiollibre, també, si a algú li interessa, perquè jo estic a Suïssa i no tenia problemes per adquirir-lo físicament, també està en format e-book, llavors me'l vaig descarregar en format e-book, però vaig perdre el meu compte d'Amazon, llavors no me'l vaig poder llegir i llavors el vaig escoltar amb audiollibre i també va ser molt interessant perquè està també molt ben narrat. Així que... No ho sabia jo, que estava en audiollibre. Doncs està en audiollibre... Doncs aquí has de revisar el contracte. Uau! Però està bé l'audiollibre? Està molt ben narrat, sí. Et puc dir... Bueno, després parlem, després et diem més, si vols. Sí. M'acabo d'emocionar. Que bé. Està molt guai, sí. Doncs res, una abraçada molt gran i fins aviat. Gràcies. I a tu, que ens escoltes, recorda, l'Òmnia també va començar estudiant dret.